Bona nit, benvingut. Si no hi ha comerç, no hi ha ciutat. I, a més, si el comerç no apreta ningú, no hi ha comerç ni hi ha ciutat. I si en el comerç d'aquest poble hi ha la sort de que ho portin tres persones que de tant en tant ens fan la confiança de venir aquí a explicar el que fan moltes coses, doncs avui són totes tres aquí. La Dolors, que és la Dolors Busquets, que és la que mana. Bueno, ho intento, ho intento. T'han dit Mandona, ja? Sí, i tant, sí. Així anem bé. L'Helena Frigola, que també ha vingut ja unes quantes vegades. Forces vegades ja aquí a la tribu, eh? Sí? Sí, sí. Que content. I l'Anna Magallón, que està al meu costat i m'ha dit que em havia d'haver posat una camisa de topos, però no m'he atrevit. Tu no pareu, no? Cada vegada us dic el mateix quan veniu. Sí. Contesti qui vulgui, quan vulgui, tenim temps. Sí, contestarem totes, alguna part la farà una, l'altra la farà l'altra, sí. I totes direm. Però veu que... Us ho heu planificat? No, la veritat. No. Ja no. Cadascú dirà la seva i el que no digui una, doncs ho acabarà l'altra. Bé, doncs això, la Generalitat havia proposat de potenciar el comerç de proximitat, val? I ells van dir, doncs mira, farem la setmana del 25 al 31, doncs farem una setmana amb tot Catalunya, que cada ciutat, tothom qui vulgui, doncs farà la setmana del comerç. 25 al 31 de març? Sí. Això era... És aquesta setmana, vale? Que estem. Llavors nosaltres vam dir, ui, una setmana a Banyoles no ens dona pas per res, nosaltres hem de fer més. Amb la marxa que porta el personal. Exacte, hem dit, no, nosaltres la campanya durarà 3 mesos. Res d'aquí d'una setmana, nosaltres 3 mesos. I bé, hem fet moltes coses, vam començar a parlar-ne entre tots, vam decidir que buscaríem personatges emblemàtics o personatges coneguts de Banyoles que volguessin col·laborar a la campanya, i la veritat és que ha sigut un èxit total, perquè és que... Tothom us ha dit que sí? Tothom, Xena, t'ho juro, tothom. Sí, sí. O sigui, vam dir, mira, som el grup, que ja et vam explicar que teníem un grup de dinamització, van començar a sortir noms, i va, diguem-ne aquest, diguem-ne l'altre, vaig trucar, i és que tothom em va dir que sí a la primera. I molts em van dir, home, per Banyoles, el que sigui. Aquesta nena, a veure, jo en David Mercè, evidentment, el coneixia, en Coro també, però per exemple l'Esther Guerrero, que és una nena que jo personalment no la coneixia, i em vaig donar a conèixer i tal, i em va dir, i tant, que sí, cap problema, i són gent que porten espònsors, vull dir que ens podia dir, home, doncs no, tothom ha col·laborat gratuïtament, amb moltes ganes, molt contents, els hi hem passat les fotos, avui mateix TV Banyoles ens ha gravat un vídeo de promoció de la ciutat que ha quedat molt xulo, ja el veureu, i bueno, doncs estem fent, intentar dinamitzar una mica, i sobretot, ja sé que cada vegada que venim aquí diem el mateix, però que la gent... sobretot compri a Banyoles, perquè si realment el comerç, és el que deies tu, si a Banyoles hi ha comerç, Banyoles té vida. Si no hi ha comerç, si no ajuden el petit comerciant, la cosa es mor. Nosaltres no podrem fer coses. Estem preparant la tira d'activitats per mainada, per gent gran, ara s'està muntant una fira gastronòmica... No parem, és el que dius tu, estem muntant moltes coses, però la gent ens ha d'apoyar i la gent ha de comprar a Banyoles perquè nosaltres puguem fer ciutat, perquè puguem fer, doncs... I que sobretot que la gent que compra Banyoles, els diners es queden a Banyoles i serveix per fer cosetes, arreglar il·luminat. L'Ajuntament està... La veritat és que tenim l'Ajuntament molt a favor nostre, ens col·labora moltíssim. Si presentem projectes ben fets, ells estan contents i diuen, ostres, va, endavant, doncs fem-ho. I tot això... Bueno, ja ho hem dit tot, ja podem parlar. No, home, no, avui no, no, hi ha moltes coses, eh? Però és veritat, hi ha moltes coses a dir. Aquest sentiment de que no tot poden ser bars, perquè al final no hi haurà ni bars. O sigui, no, clar, és que... Si la cosa, si no vas donant de menjar, al final la cosa és morta. Clar, no, no, i els bars i la restauració, ostres, xapó, perquè també ja t'he dit, són gent que ens col·laboren amb tot, que nosaltres involucrem alguna campanya, ostres, ens hauríeu de donar un cop de mà, tots hi apoyen, ostres, ens heu de regalar un dinar, un sopar, tots, vull dir que la veritat és que jo a vegades em sorprèn i penso, ostres, realment estem a Banyoles, que semblava que era tot molt tancat, que la gent no volia col·laborar, no, si es fan coses, la gent de Banyoles col·labora, i la gent es mulla, i la gent, la veritat és que estem molt recolzats, i això s'ha de dir, i s'ha d'agrair també. Perquè és que no hi ha... O sigui, tu demanes coses, molta gent ens col·labora, doncs, a veure, sense cobrar i desinteressadament. I, a més, amb ganes. Ostres, va, doncs sí, feu-ho. Vull dir que la gent hi és. Hi ha una actitud molt positiva. Per exemple, tu dius, tens una idea, no? O dius, mira, per exemple, això, la idea aquesta de fer la campanya aquesta del consum de proximitat,
va sorgir doncs, creant el pla de dinamització que vam dir, bueno, doncs podríem fer una campanya així. Després va ser quan vam tenir la reunió amb la Generalitat i els vam proposar, mira, el mes de febrer ens agradaria fer això. Però llavors la noia de la Generalitat va dir, i per què no la feu al març? Que així es coincidirà exactament la setmana que ho fa tot Catalunya. Vale? I així doncs, va començar la idea, però va ser el fet de dir-ho, mira, traslladem aquesta idea als grups que tenim de dinamització i turisme, però és que al moment 0, doncs tothom ja es va apuntar i tothom va dir, sí, jo vull sortir a l'anunci, sí, jo estic disposat, que vinguin a casa meva, a col·laborar, el que sigui. I veus que tothom està molt receptiu. I això, per exemple, si estàs al capdavant d'una associació, que hi ha molts associats, hi ha idees molt diferents, hi ha negocis molt diferents, doncs també s'agraeix, perquè a vegades penses, jo no ho faré bé per tothom, perquè, per exemple, en el meu cas, jo venc roba, jo no sé com és un negoci de, no sé, una joieria o un negoci doncs, que venen menjar o fotografia, per exemple, que és el teu cas, Anna. Però veus doncs, que tothom va molt a la una i que l'objectiu que tenim nosaltres és que Banyoles vagi endavant i tothom té el mateix objectiu, perquè ens havíem quedat com una mica endarrere. I aquesta campanya és com dir, nosaltres podem, tenim un producte increïble, perquè amb l'anunci que ens ha fet la Banyoles, la veritat és que ens hem emocionat les tres perquè estàs molt i molt bé, és una cosa molt professional, com si es podria presentar a TV3 perfectament perquè és un anunci que està perfecte, vull dir, és que no hi ha res dolent a dir, tots els llocs que surten també espectaculars, i veus doncs, que hi ha aquesta energia i aquesta il·lusió i és el que ens dona forces nosaltres també com a Junta d'anar fent iniciatives i campanyes perquè veus que llavors hi ha un bon resultat a darrere. I també val a dir que el client, que és el que ho percep al final el consumidor, això també ho veu. Perquè, per exemple, jo ara quan ve gent a la botiga m'ho diuen, ostres, és que hi ha com una altra energia a Banyoles ara, sí, hi ha com, sí, no sí, sé, sí, saps? Sí, sí. Sembla que tothom té ganes de fer coses, tothom té ganes de col·laborar, sí, sí, això i això com a poble... Sí, seria trencar amb el prejudici que sí. Té tothom, perquè fins i tot com a Banyoles de la Generalitat, bueno, esclar, el col·laboren, no sé què, i no s'hi col·laborarà la gent, i nosaltres vam dir, no, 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 els nostres col·laboren, perquè aquest, el fet de fer aquests grups, que vam fer un de dinamització i un altre de turisme, jo crec que és el millor encert. A més, el WhatsApp és el rei, vull dir, perquè arriba superràpid, els mails s'envien igualment, però és que és la part burocràtica que s'ha de fer igualment, però els WhatsApps de seguida tens un missatge que et diuen sí, no, ens agrada, no ens agrada, no? I... La imatge que es tenia dels botiguers i de les associacions de botiguers no té res a veure amb vosaltres tres. Ah, no. I seré prudent fent comparacions. Però esclar, això es transmet. Avui quan, quan venia al programa diu, oh, avui no tindràs feina perquè venen aquelles tres. Clar, no, però això, no, de lloques res. De lloques res. No em feu tirar piropos aquí davant que em diran viejo verde. No, però és veritat, transmeteu una altra cosa. Tu. El que diu l'Helena és veritat, hi ha una energia diferent i a més, de veritat, l'anunci avui ens l'han passat, ens hem emocionat, vull dir... Esteu contentes amb aquest anunci? Com sí, perquè sí, tenim el tresorer que ens ha fet de protagonista de l'anunci, en Pere, que ens fa el d'aquí. Tenim un home, no hi ha paritat en aquest grup, no hi ha paritat, però en tenim un. Tenim un home, però l'aprofitem. Pere, ens has de fer d'actor. Feliç i content. Sí, feliç i content, és molt maco. Abans d'explicar bé la campanya, expliqueu-me com està el tema del comerç. Si esteu contentes, si no esteu contentes, si s'ha animat, si no s'ha animat, si les botigues us funcionen, què sabeu? Ui, us heu posat sèries. A veure, sí. A veure, evidentment el tema és complicat, sí, no a Banyoles, és complicat, amb l'Anna vam anar l'altre dia. Sí, però l'altre dia vam anar a Barcelona. Banyoles. Sí, Xena, però... Però sí, ja ho sé, Barcelona. És una dada molt curiosa. Sí. La Generalitat ens va dir que havíem d'anar, entre cometes, sí o sí, a la inauguració de la Setmana del Comerç. Exacte. La Generalitat... Sí, ens van convidar i vam anar. D'anar-hi, exacte. Vam tenir temps i vam dir anirem a un centre comercial a veure què hi ha, no? Què es cou. I no sé si és per defecte professional o el que sigui, vam veure que de cop i volta tot era igual i no te venia de gust comprar. És curiós, perquè tu veus tot és el mateix, les mateixes marques, les mateixes robes, les mateixes... Sí. Dius, no hi ha punts d'originalitat en aquests moments. I això és el que volem que diferenciï les grans superfícies de lo nostre. Sí. O sigui, això és el que nosaltres busquem, que la gent... Tenim el que no tenen ells perquè més o menys no ho poden tenir. Exacte, exacte. I això és el que volem que la gent
rebi. O sigui, és un problema arribar, ho entens, Xena? De que la gent, ostres, vegi que quan ve la teva botiga hi ha una qualitat, hi ha productes naturals, que això costa molt avui de trobar, que, ostres, que el tracte de tu a tu, que aconselles a la gent, ostres, no, això no t'ho quedis, que no te queda tan bé, jo hi combinaria aquest color. El tracte aquest, ostres, no hi és. És que a vegades a les grans superfícies trien, remenen, t'ho tiren per allà a terra. Però va bé o no va bé? Va bé o no va bé? Esteu prou contentes o fa molt, hi ha molta feina a fer? Hi ha molta feina a fer. Jo, si vols, evidentment, contesto la pregunta. No? De feina a fer n'hi ha, però, sí. Però jo crec que a veure... L'Helena vol dir alguna cosa. Sí, a veure, jo el que penso... No, positives en som, evidentment. Jo veig... A veure, jo penso que... La venda, o sigui, la venda ara no té res que veure. Per exemple, jo aquest any farà 17 anys que vaig obrir la meva botiga. ¿Vale? Que vas començar, que tenies 3 començar. Anys o 2. No, tenia 23. No. Bueno, jo ja de molt petit he estat a la darrera al terreny. He començat a fer viejo verde, deixant-me. Xena, quan jo em digui que n'hi porto 40 a la meva botiga... Sí, sí, imagina't. 40? Sí, sí. Però, sí, però jo el que vull dir, sí, jo el que vull dir a nivell meu personal, vale? Doncs és que, per exemple, quan jo vaig començar la meva botiga, era una cosa, es venia, però és que tu posaves qualsevol cosa i es venia sol. No t'havies d'esforçar, era pum, pum, pum. Sempre venta, venta, la venta. La venta ha canviat, vale? Evidentment. Ara això és dolent, això va ser dolent. Això va ser dolent. Us va fotre un vici que llavors és, sí, difícil. I llavors, clar, va arribar un dia que deies, ostres, aquest, o sigui, els moments aquests que hem viscut ja no tornaran a venir, t'has d'espavilar, has de canviar la teva metodologia de treball. Per exemple, abans, per exemple, tu anaves a la botiga, obries la persiana, escombraves, fregaves, feies tota la feina que s'ha de fer en una botiga. Ara, doncs, hi ha tasques que has tingut que incorporar al teu dia a dia, per exemple, escombrar, fregar, més porta les xarxes d'Instagram, porta les xarxes socials, m'entens? Has d'anar introduint petits canvis per arribar al client i llavors al final arribes a la mateixa facturació. Però vull dir que, o sigui, si tu, per exemple, fessis com fa 15 anys endarrere, no arribaries pas a la facturació de fa 15 anys endarrere. Per arribar-hi, has de fer les mil i una estratègies, ventes així per les xarxes, bueno, mil històries. I que les ventes han canviat molt. Abans no hi havia ni pàgina, no hi havia ni internet, no hi havia res de res. Online no n'hi era, no es feia, això era genial per nosaltres. Ara per competir, bàsicament, si no competim en qualitat i el que diu la Dolors, amb especialització, amb tracte, el que sigui, que el que ha dit al principi, l'Helena, mai tractaràs bé tothom i mai li agradarà bé tothom com el tracte, o sigui, el client, o sigui, és un esport del risc estar davant del client, a vegades. El que està clar és que nosaltres hem de donar el que no donen les pàgines web. Això tinguem-ho clar, perquè el que ens ha fet molt mal doncs és el ditxós Amazon i aquestes coses. Això ens ha fet molt mal, la veritat, hem de ser realistes. Aquí ens ha fotut molt mal. Per tant, doncs, què hem de fer? Doncs intentar que el que no arriba a aquesta gent arriba a nosaltres, amb producte, amb qualitat, amb tracte, que hem d'explicar també que o sigui, tot el que compres a Amazon, això se'n va tot cap a Luxemburg, és que no hi ha cap impost que es quedi aquí, és que total, no es queda ni a Espanya, per dir-ho d'una manera. Doncs, ostres, el nostre es queda a Banyoles. I si nosaltres anem bé, irà bé el restaurant del costat, irà bé la fàbrica d'aquella, és una cadena. Clar, però això, si som aquí, per això, això dic que... Exacte, si això no és el que ha d'entendre la gent. No hi ha ciutat. Exacte, això és el que ha d'entendre la gent, que és una roda i que ens hem d'ajudar uns als altres, perquè aquesta gent tant se'ls indon. Saps què vull dir? No, ells, vull dir, van entrant i van sortint i no es queda enlloc. En canvi, nosaltres tot ho fem per Banyoles, que és la finalitat. Bueno, l'objectiu de la campanya aquesta del consum de proximitat és fer una mica de conscienciació ciutadana a la gent, doncs, de pensar, doncs, que quin retorn té el fet de comprar a la botiga del barri respecte a quin retorn té que tu compris per internet o que compris en una gran superfície. Sí, per exemple... tot el temps que vulgueu. Sí, però sí, la realitat és aquesta. Hi havia una època que la proximitat era lo habitual, n'hi ha hagut una altra que han sortit facilitats de moure's amb cotxe, facilitats de moure's per... i que això us ha complicat molt la vida, molt, i els que no s'han espavilat no hi són, i els que us esteu espavilant heu de seguir espavilats, perquè si no us quedeu pel camí. Exacte. Allò d'anar amb bicicleta, si pares de pedalar te la fots. Exacte, sí. Vale, és així, és així. Anem a la campanya. Però, és a dir, que el comerç no està mort, però s'ha de vigilar, el comerç de proximitat. Això és una manera d'explicar-los a la gent, que ara els hi direu que en lloc de fer-ho d'una manera ho fan d'una altra, protegim la ciutat, és una manera de dir-los alerta, que si deixem de parlar el català s'acabarà el català, si deixem de comprar s'acabarà el comerç a Banyoles. Exactament. I llavors què farem quan s'acabi el comerç a Banyoles? Hi haurà carrers que farà mandra passar-hi,
I tant. Que ja de fet, fixeu-vos com s'ha anat concentrant. Abans hi havia botigues a per tot. Sí, sí. I ara hi ha carrers que quina vida tenen. No, cap. No, és així, és això. Perdó, és que és això, és això. Jo, per exemple, a part de la botiga i tal, doncs també treballo en una altra empresa i cada mes escric en una revista de Girona que es diu El Gidona. I aquest mes, el mes de març, l'article que vaig escriure era sobre això, sobre el consum de proximitat. I vaig fer com 10 tips perquè s'havia de comprar el petit comerç. ¿Vale? I després la noia amb qui treballo, ella és la que s'encarrega més de la part digital, i va escollir ella la fotografia. I em va escollir una fotografia de locals tancats que feia una pena. Yeah. I la gent em va trucar i em diu, però quina fotografia has posat aquí aquest article, Eleni? I dic, mira, pues senyal que això és el que passarà. Saps? Si la gent no va comprar el petit comerç, si no vas a comprar la botiga de barri, el teu poble doncs acabarà tancat, com està passant, per exemple, en molts pobles de la costa, sí. Que tu dius, hi vas a l'hivern i és que és tot mort. No hi ha ningú, sí, sí. M'entens? No hi ha, per exemple, l'Estartit o aquests llocs de l'estiu està a tope, però hi vas després, ara un dia, jo què sé, el mes de febrer, el mes de gener, i està ben mort. Clar, pues Platja d'Aro s'ha hagut d'espavilar, perquè si no era el mateix. Clar, sí, però Platja d'Aro, per exemple, jo el que veig és que també han perdut una mica la seva identitat. Perquè molta gent anava a Platja d'Aro perquè tenia el petit comerç i perquè tenien productes diferents, que és el que nosaltres encara tenim a Banyoles. I a Platja d'Aro què han fet per espavilar-se? Han posat franquícies. I la gent, el seu públic de Platja d'Aro, que és molta gent de Barcelona i tal, doncs diuen, quan anem a Platja d'Aro ja no tenim tant d'interès de comprar, perquè és el mateix que nosaltres trobem a Barcelona. Una de les nostres associades ens ho va comentar, que ara començava a tenir clients de Figueres. I dic, Figueres? Sí, diu, sí, perquè cada cop... ja és el mateix, aquí teniu encara botiguetes, que podem anar triant el que sigui, a Figueres també hi ha les grans cadenes. No són dolentes les grans cadenes, però si només són grans cadenes... És una altra història. És una altra història. I que llavors del que es viu és dels lloguers, dels espais, que és el que passa a Barcelona. A Barcelona és més negoci tancar i llogar que no mantenir la teva botiga. Això li passa a quantitat de gent que t'ho expliquen de les botigues tradicionals. I això dona vida a Barcelona? Dóna vida que hi hagi el mateix que et pots trobar a Berlín, a París, a Roma, a qualsevol altra ciutat, o hi treu personalitat? Jo per mi li treu totalment la personalitat. Aquelles botigues d'eines, de ganivets, de barrets, de no sé què, que hi havia llibreries de vell, bars que tenien la seva personalitat, o ara que tot sigui... que he vingut a xerrar vosaltres, no jo. No, però està bé. Jo l'any passat, per exemple, vaig anar de viatge a Milà i vaig estar al Quadrilàtero de la Moda, que és allà on hi ha les millors botigues i tal. Doncs clar, jo vaig dir, sí, està tot perfecte, és tot espectacular, fantàstic. Doncs clar, són les mateixes botigues que hi ha a Barcelona i a les mateixes botigues que hi ha a París. On està la identitat? Només en els edificis, amb la catedral. Però no hi ha res més, és tot una repetició. Aleshores, penso que en el cas de l'identitat, el petit comerç, tenim molt a dir, per tant, és allà on hem d'apretar, nosaltres com a punt fort, la diferenciació i l'especialització. I l'especialització, exacte. Sí, sí. Exacte. Però, per exemple, amb l'alimentació està molt clar. Sí. Està molt clar i hi ha una diferència. Lo complicat és amb negocis que esteu vosaltres, que... tu tens una cosa, una superespecialitat, però, per exemple, amb roba o amb la mateixa fotografia, hosti, cal estar molt al lloro. Però, per exemple, el meu cas... I heu de ser-hi, I tant, no, i tant, i s'ha de renovar, i s'ha d'innovar, i has de... No, i tant, l'Anna amb el seu de fotografia, i això, esclar, és que... En 43 anys hem renovat tantes coses que ja no... No, i ha passat de la típica fotografia que anaves a revelar, tal, a digitalitzar-ho tot. I a fer el carnet d'identitat. Exacte. Anaves a dir alguna cosa i et tallem sempre. Ah, no passa res, que la Dolors és molt xerrapeta. Ah, que xerra tot el rato, llavors. Que va. No, que anava a dir que el meu cas, per exemple, que jo venc roba, per exemple, aquest any, jo ho he vist també amb la gent que els hi compro i tal, doncs que s'han especialitzat molt en fer productes orgànics. I productes... Què vol dir això? Sí, productes que te respecten més la pell. Vale? Sí, perquè la indústria textil és una de les indústries que més contaminants. Vale? I aleshores s'han donat compte que amb tot això de la producció massiva, el fast fashion i tot això, pues, han sortit arreu d'això moltes al·lèrgies. I cada vegada hi ha més gent amb la pell atòpica, tal. I aleshores algunes marques que s'han especialitzat en productes que te va millor per la pell, que si
si sues doncs no fas mala olor, etc. I això, per exemple, és un producte més específic que la gent ja ho ve a buscar a la botiga. I que, a més, et permet explicar-ho i et permet donar unes característiques. Exacte. I jo no he de venir a la teva botiga i dir que suo perquè t'ho he dit una vegada, llavors ja ho sabem. Sí, no? Sí. I escolta, conec molta gent que té problemes d'aquests, de pells atòpiques amb problemes d'aquests. Sí, sí, sí. Bueno, i escolta, quan s'obri la botiga no sé on de pells atòpiques, ja hauràs d'estar en un altre lloc. Sí, bueno, jo un dia... Perquè si pares... Ja està. Sí. Sí, jo fa molts anys, em vaig llegir un llibre, que segurament molta gent se l'ha llegit, que es deia Quien se ha comido mi queso. Sí. Us l'heu llegit? Sí, sí. Vale? És un clàssic, és un llibre que és res, te'l llegeixes en una tarda. Però és que em va fer molta gràcia perquè, bueno, són uns ratolins, vale? Que el que et diu el llibre aquest és que sempre t'has d'espavilar, perquè ningú no et farà la teva feina. Clar, sempre t'has d'adaptar a les circumstàncies que vius. I això és el que està passant amb el comerç. Ens hem d'adaptar al moment que ens ha tocat viure. Per tant, amb les eines que tenim, hem d'arribar al nostre objectiu. I és l'objectiu que nosaltres ara tenim amb la campanya aquesta de consum de proximitat. L'explicarem després de la publicitat, que jo us vaig retinguent perquè tenim mitja hora més després. Sí, sí, sí. Adaptació constant a un entorn canviant. Exacte. És això. Això ens hauríem de... És això. Clar, i no nosaltres, qualsevol negoci. Cosa que no fem aquí a la teva, que sempre foto el mateix programa. Digues-me alguna cosa. Però funciona. Sí? Oh, i tant! Si per què veniu vosaltres i em veneu? No. Digues-me alguna cosa, que no, les xerrapetes són totes igual. Ja t'explicaré la campanya després, Xena. Sí? No, l'adaptació aquesta... Et dic Jordi, eh? No Xena. Bueno, deixa'm dir, no puc dir Xena. Sí, pots dir. Vale. Doncs no, però em sembla que és com el meu pare. Doncs aquesta, jo la tinc claríssima, aquesta adaptació. Jo l'he aplicat sempre, i a més amb l'especialització. I a més crec que és especialització amb qualitat, perquè amb el preu no podràs competir mai de la vida. No. Mai. La gent s'equivoca. No, és que no pots, és que és impossible. Vull dir, fins i tot a vegades coses absurdes, que jo he comprat màquines per mi, que les he comprat més econòmiques a proveïdors que no directament del distribuïdor. Que a vegades dius, com ho aconsegueix? Això passa. Coses absurdes d'aquestes... Que comences embogit. Et fan reflexionar i dius, no ho puc aplicar. O sigui, jo, en el meu cas, en la meva empresa, hem buscat línies de molta qualitat, molta especialització, i per ara ens funciona. Vull dir, si ens hem de tornar a renovar d'aquí a aquests temps, ens tornarem a renovar. Segur. No passa res. Quan perdeu aquesta capacitat, perdreu el negoci. Doncs... És així, és el món va així. No, ja... Només que abans canviava cada 100 anys, ara canvia cada 100 dies. Però crec que en el món tant empresarial, comercial, o que sigui, ens hem fet mals uns amb els altres. Això està claríssim. Ja t'he dit, des del gran proveïdor, dels distribuïdor, no sé què, però sempre és el refrany, no? Pan per avui i hambre para mañana. Dius, no s'ha reflexionat moltes vegades. Suposo que s'havia d'arribar a unes quotes o uns números i punt, i fins aquí. Però penses, bueno, i després? L'estructura del comerç, des d'un punt de vista de la producció fins al consumidor, ha tingut una revolució en els últims 25 anys. Que familiars vostres que ja no hi són i que tenien botiga ho veiessin, dirien, hosti, que trempades que són ara, perquè esclar, és negar-se a la situació actual. En deixeu parar un moment i fem anuncis? Fem anuncis, que així, a veure si n'hi ha del comerç local. Tornem de seguida, no se'n vagin. Estàvem parlant del comerç i com un comerç constitueix la vida d'una ciutat i com l'absència de comerç la tira enrere i com hem viscut exemples. Els centres de les ciutats grans d'Estats Units, que avui en moltes ciutats és un desert, quan altres s'han espavilat i és fantàstic. Tu m'ho deies de França, sí, això. Sí, posava el clar exemple de França, que a França estan molt acostumats al voltant de les perifèries de les ciutats, tenir aquests centres comercials, i si vas al centre de les ciutats estan degradades, no hi ha comerç,
Hi ha boulangeries, perquè això és obligatori a França, però vull dir, no hi ha res, no hi ha vida, vull dir, estan deixades, vull dir, i tu deies, haurem d'anar en cotxe a tot arreu, i això és absurd, sí, vull dir, és absurd. És absurd, és contaminant, crea problemes de circulació, de consums, no sé què. Em sembla que el més important és això, que la paraula que has dit, que estan deteriorant els centres, estan degradant els centres de ciutats. Completament. I això, la veritat, és que us salva la vida. Va, parlem de la campanya. Us heu reprimit fins ara. Però és que feu una campanya d'un mes. Tres mesos. Hòstia, de tres, veritat, tres mesos. És que no m'ha entrat al cap que pugui durar una campanya. Ja, però és que... Què fareu en tres mesos? Doncs serem bastant repetitius, però tenim sis actors, que és el que dèiem abans, sis persones que hem agafat... Digueu qui són perquè s'ho mereixen. Sí, tant que sí. Els tinc apuntats per si te'n descuides algun. Sí, hem agafat tres nois i tres noies, vale? Clar, per la paritat. Sí. Igual que la Junta. Que igual, per la paritat. Sí. Tres dones i un noi. I encara perquè aquest es va despistar, pobre Pere, el vaig enganxar així, de rebotint-se, pobre Pere. No l'espanteu, que deu estar feliç, Sí. A més, això ho ha fet molt bé. Això de tenir un aren sempre ha funcionat molt bé. I tant, no està molt content amb nosaltres, sí. Pobret. Som-hi. Doncs en David Mercè, hi ha en Coro, l'Albert Coromines, encara, que és més famós. Llavors, l'Ester Guerrero, hi ha la Clàudia Massacs, la Clàudia Massacs, hi ha la Dolly Guix, i en Joan, ostres, el veterà, que és encantador, que li va fer tanta il·lusió, pobre Joan, que li vaig anar i li vaig dir, Joan, què et sembla? Oh, i tant que sí! No, li va encantar. I has dit que ningú va dir... Home, jo tinc un sponsor que em paga la roba... O sigui, dels que eren més... els tres més... En Joan Olives no té sponsor. No té sponsor, en Joan Olives no té sponsor. La Dolly Guix de seguida els va dir, és per Banyoles? Doncs jo, el que calgui per Banyoles. Cap problema. Si jo que és de Besalú, aquesta noia. Doncs la Dolly va estar encantada, li va fer molta il·lusió que penséssim en ella i ho va agrair-ho moltíssim, no, la veritat. I els tres atletes, doncs, evidentment, aquests són els que podien dir, home, cap, va posar en cap moment, al contrari, ja t'ho dic, tots supercontents. Ostres, jo el vull, passaré per la botiga i m'adonaràs el cartell. Jo he vist els cartells amb les fotografies, molt maques. Els estem posant. L'he vist a la web vostra? Sí. I llavors el que hem buscat és, el que deia abans l'Helena, nosaltres la campanya l'hem volgut fer en positiu. En vez d'això de dir, es tanquen els comerços, que trist el comerç de Banyoles, que no sé, no. També s'ha de dir això que ha dit ella, sí, però nosaltres ho hem volgut enfocar al revés, o sigui, en positiu. Clar, vale? Perquè una cosa és vendre i l'altra fer reflexionar. Exacte. Llavors, cada personatge té una frase que equival en el lloc, o sigui, hem separat una mica per moda, complements, les fleques, els restaurants, i cada un té una frase en positiu, i aquesta és la que està penjada en els comerços. Molt bé. Bueno, i això de tres mesos que t'he traumatitzat, que diuen. No, bàsicament és que quan la Generalitat ens va plantejar la campanya aquesta d'una setmana, sí, i representa que ja fas el tercer any que ho fan, dius, home, ningú s'ha entrat. No, és que en una setmana, sí. Una setmana no arriba enlloc. No arriba. I a veure, perquè entri una mica en el cervell, en la dinàmica, és anar insistint. I és possible que la repetim, aquesta campanya. Vull dir que no... Ens ha agradat molt com ha quedat, podríem canviar les persones, els personatges, i anar repetint-la, perquè vull dir... És com una educació. Trobat el format. Sí, exacte. Va, expliqueu la campanya. Que al final no l'explicareu, la campanya. Què feu a la campanya? Llavors, el que vam dir... Només feu publicitat o fareu coses? No, farem coses. Sí. Després, com que vam veure, doncs, quan vam presentar aquesta campanya, com que era una cosa totalment nova, que no s'havia fet mai abans, clar, o sigui, és com una cosa viva, no? Que l'hem d'anar moldejant segons pues, els associats, pues, les inquietuds, si hi ha resposta i tal. Llavors, al veure doncs, que per fer l'anunci aquest de Telebanyoles doncs, se'ns van apuntar com 70 persones, no? Clar, a mi en David, que és el de la Telebanyoles, em va dir, Helena, 70 en 30 segons no hi caben, saps? I aleshores, doncs, clar, o sigui, vam dir, bueno, doncs haurem de fer, o sigui, alguna altra cosa, no? I llavors vam dir, vale, doncs el programa que fem cada dijous de Banyoles Comerç i Turisme, doncs ens servirà per potenciar la campanya aquesta. I cada setmana, cada dijous, doncs sortiran els associats que volen i recalcaran perquè és fonamental que el client vagi comprant els seus
en el seu establiment? Quins són els punts forts? Què els identifica? Què els diferencia el fet de comprar en el seu establiment i que no vagin a comprar en una gran superfície? Per què has de comprar en aquesta botiga? Vale. I aquesta és la manera, una mica, la campanya. Llavors també ho reforçarem molt a nivell visual i sortirà tota la xarxa, sortirà a premsa, hem fet tòtems que estaran repartits per tot Banyoles. Vull dir, bàsicament serà això. Que al carrer es vegi que hi ha moviment i que es vegi quina és la botiga que es mou i quina és la cara. Llavors, a les webs de PIMEC, la Generalitat, o totes aquestes webs estarà penjat. Sí, sí, sí. L'anunci. Sí, perquè ens estem movent molt també difusió, en temes xarxes. I burocràtics. Sí, teniu temps d'anar a dormir i fer aquestes coses. Sí. Imagina't, jo que ja tinc una mica més d'edat de les nenes i tal, que jo encara era també del Facebook i aquestes coses com tu. Doncs no, ara... jo no era del Facebook, era dels picapiedres. Doncs ara aquí l'Helena m'ha hagut de posar al dia i Instagram total i bueno, estic a tope amb l'Instagram. Perquè estàs molt bé, tens molts seguidors, Dolors? Perquè clar, aquestes nenes m'han hagut de posar al dia també, Xena, d'aquests temes, perquè sí, sí. El que diguem, si ens quedem enrere, malament. Tot això, malament, nena. Malament. Bueno, sí. Jo ja estic en el lat aquell dels temes musicals. Això seria publicitat amb la visió pessimista i no optimista. Ah, no, si jo em sento perfecta, estupenda i genial, no tinc cap problema, ja ho saps, que sóc positiva, sóc positiva total. Vull dir, a més a més, per buscar coses així és la que de seguida vas... Necessitem gent, ja els tinc, o sigui, els que ens van preparar la campanya ens ho van dir un dilluns i el dimarts ja teníem la gent. No sé si els vam espantar o no els vam espantar. Costa trobar això. No, per això ens agrada i estem tan contents de realment de com està anant l'associació ara i com estan els socis. Vull dir, realment agraïm al 100% els socis com els tenim i els animats que estan i els col·laboradors que estan, perquè jo conec aquest, jo conec l'altre, no sé què, tinc el telèfon d'un, tinc el telèfon d'un, i la Dolors, que no tens cap mania de res, els truca tots, es lliga tot, a mi es van venir a casa a fer les fotografies i alguns em preguntaven, per què és exactament, m'ho expliques una altra vegada, que la Dolors m'ha explicat, però dic, tornaves... Però vull dir, la gent de seguida està confiant en nosaltres. Teniu totes les economies d'escala del món, perquè esclar, tu tens un estudi fotogràfic, clar, no sé què clar. Ens vol dir. Al final ho reuniu tot. La veritat és que sí, la veritat és que hem tingut molta duros, sort. No, jo tinc molta sort perquè ens... O sigui, jo amb elles els coneixia, evidentment, de vista, però l'edat hi és, i jo amb elles no tenia... No hi torni, sisplau. No, però vull dir que hi ha una diferència, no? Ho censurarem. No, però no, que no, que jo estic molt orgullosa de l'edat que tinc i de la... Això és evident. I sempre portes el vestit per a mi. No, ja te'l portaré taronja. No, que un no és de pedra, no el portis a casa. Llavors no et queixis. Escolta, que això, estem amb mi, que sortim. Com veig el teu marit, no m'agradaria. Pere, no, si Pere encantat. Doncs... Ja veu que sóc inofensiu. Sí, i tant, que ja hi ha prou bon rotllo i amistat amb tu. Doncs ens hem acoplat molt bé, que hi ha una diferència d'edat, que no ens coneixíem, que ostres, una porta un tema, l'altra porta l'altre. Ens avenim superbé, hi ha superbon rotllo amb nosaltres. Ostres, jo al·lucino perquè jo dic les meves nenes, perquè són per mi són molt joves, no? I llavors, ostres, hi ha una... Bàsicament, Dolors, perquè des del primer dia vam pactar que les coses diguessin tal qual eren. O sigui... T'agradi o no t'agradi? Però és el millor, no és fàcil, això que dieu. Per exemple, en Pere, que ell... O sigui, en Pere és el tresorer, que ens mira una mica des de la distància, vull dir, perquè no està tant. Ens ha catalogat a tot. I ens té totes tres ben clixades. I diu, l'Anna és així, la Dolors és així, i tu l'Anna és així. I la veritat és que jo penso que totes tres són molt diferents. I en Pere feliç. En Pere feliç. No sé qui és, però en té tota la pinta. Sí, tu saps qui és, en Pere es para, el nen de l'Isabel Pagès. Ja està, ja m'ho despreu. No, però vull dir que us veu... Som tres tarannars completament diferents, però que cadascuna li ha tocat la seva tasca, o sigui, que pot fer. Saps què vull dir-te? Abans ho estaríeu renyides. Abans? Abans, la gent que tenia botiga, fos del que fos, no li agradava que un altre tingués botiga. Quan realment, si només hi hagués una botiga a Banyoles, desapareixeria ràpidament. I jo dic sempre, ostres, la competència és bona. La competència és bona. Perquè, a més a més, us ajudeu un amb l'altre. I si tu muntes un inici de no sé què, o tu no sé quantos, els del costat en viuen. El problema és quan al costat se't munten negocis que et van en contra i no a favor. Jo me'n recordo, per exemple, al carrer el Porta Torés, crec que es diu, que és el baixant que després vas a la meva botiga. Doncs aquell carrer me'n recordo que ara deu fer 6 o 7 anys, es van tancar totes les botigues. Estava tot tancat.
I clar, o sigui, jo me'n ressentia, perquè la gent deia, clar, si només hi ha aquesta botiga, agafo el cotxe i me'n vaig. En canvi, si s'han obert més botigues, després és com que hi ha l'activitat aquesta d'anar de compres, anem a fer un vol. Clar. I després, doncs, inconscientment, ja, doncs entro a aquesta botiga, entro a l'altra i compres. Més, són molts habitants i hi ha clients per tothom. És que això la gent ho hauria d'entendre, crec, bàsicament. Vull dir, jo sempre tinc aquesta fe, vull dir... Si tu tinguessis 18.000, on són 18.000 ara, Banyoles? 19.000. O 19.500 clients, 12 cases, dius, home, potser quedaria sobresaturat. Vull dir, i comarca, més. Vull dir, hi ha clients per tothom, vull dir, i tu li pots agradar amb un, l'altre li agradar amb un altre, no passa res, vull dir, la diversitat és el bonic, vull dir que no... I el que hem de mentalitzar a la gent, que això hi havia molta gent que ens ho deia abans, la gent li agrada no tenir compromís, o sigui, a vegades les botigues de pobles petits entraves i deies, no, perquè esclar, si vaig allà i no compro res, me miren malament. I jo no goso t'entrar a mirar perquè si no compro res, què passarà i tal. No, ostres, això està claríssim que ho donem per fet, que la gent entri, miri, triï, remeni, no passa res. Si avui no es queda en alguna cosa, no passa res. Segur que la setmana que ve vindran i alguna cosa trobaran. I si no entren això... i venen, no vindran mai. Exacte, és que la gent ha d'entrar i no tenir la cosa aquella, no, que si entro en aquesta botiga i me'n vaig sense comprar res, doncs poder miraran malament perquè em coneixen. No passa res, això, a vegades la gent per això va a les grans superfícies, dius, oi, mira, jo trio, remeno, ho deixo per allà i ja està. No, a Banyoles es pot mirar, amb educació, evidentment, es pot mirar, es pot triar, que va bé alguna cosa, bé, que no, ostres, la setmana que ve m'entrarà més gènere i alguna cosa trobarà, segur. Amb aquestes botigues que dius, es pot entrar, mirar, remenar, però el que et fa falta alguna cosa, preguntar, és un odissea, eh? Ja. Trobar algú que et digui on estan les patates, no sé què, les patates encara. He posat un mal exemple, però és impossible. No, però una talla, dius, ostres, m'agrada aquesta camiseta, però aquí només hi ha dues talles. Per exemple. Buscar algú. Sortir del provador, perds la tanda... No, i buscar la noia allà on té, escolta, aquesta camisa la tindràs amb una talla... Perds la paciència. Però, per exemple, per superar aquesta barrera que tu dius, Dolors, al petit comerç ens podem recolzar fent stories o fent live en l'Instagram. Tu, per exemple, agafes el mòbil, gratis això és, fas un pantallazo de tota la teva botiga, ho vas passant cap a un costat, vas ensenyar la teva col·lecció, que tu ja ho estàs fent ara, Dolors, això. Clar, això què estàs fent? Estàs arribant al teu client sense que vingui a la teva botiga. Aleshores, si veu alguna camiseta, un pantaló, unes sabates que li agrada, ja et dirà, mira, he vist això, i és com que li estàs obrint la porta a la teva botiga. Sense venir. M'entens? Sense venir. És com que li estàs ensenyant. Això, fem una nota, això també ho estan fent els de restauració, pobrets, que si no ho diem. Això sí que funciona molt, Que també som comerç i turisme nosaltres. No, això funciona. Ja hi comencem. I comptem. Els de turisme també s'estan posant molt les piles amb tot això. Vull dir que... I el turisme que ve i que compra, vull dir, forma part no d'aquests 19.500, sinó d'una població flotant, que aquí moltes vegades hem tingut molt turisme que no ha entrat a Banyoles, Ja, sí, sí, ja. La gran pregunta quan la gent està a l'Estany és molt lluny al centre. Sí. I tu, clar. És aquell moment que reflexiones i, bueno, els explicaràs bé, però penses... No. Quan jo era petit, si ara és allà mateix. Són 5 minuts, vull dir que no... Per això una altra de les coses que volem fer en aquesta campanya, o que ja està dintre del projecte, és de posar en l'Estany, a llocs de l'Estany, els tòtems aquests, de dir, guita, 3 minuts esteu al centre, tenim això, al centre, saps? D'intentar que la gent que ve i se'n va a l'Estany, que evidentment, esclar, el que tenim a Banyoles és l'Estany de Banyoles, això està claríssim, hi ha molta gent a l'Estany el diumenge. Això és un atractiu. Això és un atractiu. Que us ha d'anar bé, que l'hem d'aprofitar. Exactament, que l'hem d'aprofitar, però és el que diu l'Anna, la gent va a l'Estany i diu, ostres, el centre, si estarà molt per anar al centre, ostres, està 3 minuts al centre. Mentalitat de Barcelona, que exactament, hem de fer 2 hores de camí. Llavors és apropar la gent de l'Estany al centre, que això ja a Banyoles, amb els carrers aquests que estan arreglant i tal, ja ho estan intentant, de que la gent apropar la gent a Banyoles. Sí. Però bueno, els hi han donat diverses idees, l'altre dia parlàvem amb en Coro i li deia, mostra'ns les inscripcions de les proves esportives, fem-les a la plaça Major. No costa res que vinguin a fer la inscripció, ciutats hi ha que vas a fer la inscripció en un lloc i les proves són... Sí. Doncs, ostres, fem les inscripcions a la plaça Major, que ja voltaran, ja veuran que hi ha el centre i que del centre a l'Estany és un moment. Doncs apropem-ho, que això costa també. Les primeres proves esportives que jo recordo de petit, les proves es feien a l'Estany, però la vida es feia a Banyoles. Exacte, això és el que ha canviat. El remés al mig de Banyoles és una escena que jo tinc de petit. Clar, i tant. I ara no. Doncs això és el que hem de lluitar amb l'Ajuntament. Aquest és el nostre objectiu. Exacte. La gent que està a l'Estany
que vegin que tenim un casc antic, que hi ha unes botigues, que hi ha uns bars, que hi ha uns restaurants, i que està a 5 minuts caminant. Això multiplica la clientela. És el nostre objectiu, això. Com a junta. Perquè últimament, dissabte i diumenge, l'Estany està... Però una cosa espectacular, eh? Vull dir... També l'anunci que ens han fet, bueno, que ens heu fet des d'aquí, des de la vostra casa. Hòstia, us estic fent molta propaganda de l'anunci. Doncs també, o sigui, es veu la connexió, la simbiosi que hi ha entre l'Estany, perquè surt un bar de l'Estany, un associat, amb les botigues del centre. Vull dir, que la persona que ho vegi veurà l'Estany, veurà la plaça i veurà les botigues. Vull dir que Banyoles no és només l'Estany, Banyoles és molt més. I això és el que hem de vendre nosaltres. Sí, abans n'hi anàvem a l'Estany. Sí. Clar, és que és una realitat. Escolta, multiplicar el número de possibilitats. Perquè, i a més, a nivell de comarca, portem gairebé tot el programa i heu fet una cosa que no ha fet ningú mai. És qualsevol comerciant que ha vingut aquí, el primer que ha fet ha sigut queixar-se del pàrquing. I encara no heu dit res. No, és cert, perquè la veritat és que el del pàrquing ho hem solucionat bastant, Xena, de veritat. El del pàrquing ara ho portem bastant bé. Digues, Busquets. Sí. La gent, saps què passava a Banyoles? Digue'm. Que la gent estava acostumada a anar a la botiga i aparcar el cotxe davant. A la porta. Això, nois, això s'ha acabat. S'ha acabat. Llavors, pàrquing en zona blava ja n'hi ha. Facilitats en donem, perquè cada comerciant dona un tiquet de 30 minuts, els regalen als clients perquè es puguin aparcar a la zona blava. El pàrquing de les Rodes, ens han fet una oferta de tiquets, o sigui, tothom pot anar a aparcar al pàrquing de les Rodes per res, per 10 cèntims, no sé. Heu canviat el món, eh? Perquè el tema del pàrquing, mira que em porto d'anys discutint el pàrquing a Banyoles i no sé què. Puc fer un incís? És que a mi és una cosa... El programa es fa per tu i no per mi. Puc fer un incís? Perquè a mi em fa gràcia perquè les zones blaves, la gent diu, no estan a tope, això és mentida. Hi ha zones blaves de la perifèria que són més econòmiques, no sé si tothom ho sap, que estan buides. I estan buides. Però esclar, és el que et dic, la gent vol anar a comprar i el cotxe... No, això ja s'ha acabat. Això ens hem de mentalitzar, que s'ha acabat. Que se'n diuen perifèria, Dolors, que són 2 minuts més caminant. Exacte. Que dius, és una perifèria. I n'hi ha, perquè una vegada en Miquel Noguer em va fer una reflexió i em va dir, Dolors, tu mira aquesta zona i hi ha pàrquing sempre. I deia, el vaig... Miro! I vaig dir, sí, doncs no. Doncs vaig pensar, té raó, perquè tota aquesta zona d'aquí no hi havia cotxes. Vull dir que, esclar, ens hem de mentalitzar, I el pàrquing de les Rodes, Xena, és que el pàrquing de les Rodes està al centre, ja. Està al centre. I doncs els trans... preus de Barcelona. No, ja t'ho dic, i a més tenim facilitats, vull dir que donem uns tiquets que val res, una misèria, però marcar... És el xip mental que tenim, eh? Perquè jo sempre dic, a Girona aparcaràs a la Copa i faràs 2 quilòmetres caminant perquè t'has d'anar a l'altre punt a comprar. Mira, el pàrquing de Girona és una monstruositat, aquí sí que és una cosa que... Però, i aquí és la frase, no hi ha pàrquing, dius, bueno, no hi ha pàrquing, potser vius a 200 metres, vés-hi caminant des de casa teva. Sí, que no et farà cap mal, sí, sí. Sí, sí, però és que el xip del pàrquing l'hem de canviar, no pot ser. Què més? Que em faran plegar d'un moment a l'altre. El concurs de fotografia també està relacionat amb el comerç de proximitat. Que no surt al web, això. Ah, sí, el concurs sí. Sí. El que no surt és a la campanya. Ja és el 14a edició del concurs de fotografia, que aquest any li han ficat el títol de comerç de proximitat. O sigui que... Quina casualitat. Som així d'originals. No, vam dir, d'acord, tenim un espai natural fantàstic, però... que s'acostin amb les fotografies que reflecteixin aquest comerç de proximitat. I és el 14a edició i hem canviat una mica els premis. Abans se'n donaven 5, ara se'n donaran 3, però hem obert la categoria d'Instagram. Vull dir, per acostar també a la gent jove. Vull dir, fer una mica diferent. Com funciona? Quan comença? Quan s'acaba? La data límit d'entrega de les fotografies físiques i digitals és el 12 d'abril. Queden dies, es pot anar fent. I llavors hi haurà una entrega de premis passat Sant Jordi, perquè aquest any Setmana Santa coincidia... És una mica complicada. Mai va bé de tothom. Setmana Santa és com un misteri, Didi. Sí. I farem l'entrega de premis el dissabte 28 d'abril. I llavors ho tindrem exposat el mes de juliol a la sala d'actes de l'Ajuntament. Molt bé. Durant tot un mes tindrem exposades les imatges. Esteu contentes amb l'Ajuntament? No, tu. Sí. Suposo que també estan contents ells amb nosaltres, suposo. Sí. Hi ha un feedback maco. Sí, hi ha un feedback molt maco, la veritat. Hi ha bon enteniment, no ens podem queixar. Sí, sí, no, la veritat, col·laboren moltíssim, molt. Venen eleccions.
Sí. No heu posat ningú en els cartells compromès. No. Exacte, això ho vam buscar, que les persones almenys no estiguin ni amb llistes, perquè no hi hagués cap problema, i tampoc no hi volíem posar-hi cap botiguer per la cosa de, o cap botiguer, o cap comerciant, o cap restaurador. Ell, jo hi soc i tu no. Ah, exacte, llavors vam dir, busquem persones que no, que siguin, això, que coneguem de Banyoles, que siguin emblemàtiques, però que no estiguin ni a llistes ni a comerços. I què passa quan hi ha campanya? És millor? Quan plou, què passa amb les botigues? I quan hi ha allò de carrers molls... Jo crec que no ens afecta, Xena. Jo crec... No, Jordi, jo crec que no. Nosaltres la campanya electoral no ens afecta per res. És més, políticament està tot tan... Com ho podríem definir? Com està políticament la situació actual? No, val més que no... Ens fotrem amb un... Per això, vull dir que primer hi haurà les generals que no havien de ser i llavors les municipals... O sigui, és com una cosa que em sembla que la gent comencem a estar, entre cometes, cansats. I tampoc hi ha aquella agressivitat d'ocupar espais i de fotre cartells i pintades per tot. No, la veritat és que no. No. I nosaltres estem contents, molt contents. Sí. Hem de dir les últimes coses que hem de dir. No s'ha de dir res? No pot ser que t'ho creguis. No m'ho crec. Alguna cosa... No, Bueno, doncs que la campanya aquesta de consum de proximitat, l'objectiu principal és arribar al client i que el client es doni compte que comprar el comerç que tens a prop de casa teva sempre és molt bona opció. I que no fer-ho no dona cap avantatge. Exacte. Malgrat que llavors et facis el que tu fos de vés a saber, si analitzes les coses ben analitzades, el que has perdut és una tarda. Sí, és cert. Jo diria... Deixo la presidenta pel final. No, jo diria que sempre intentem fer el màxim de bé que podem, els que tenim petit negoci. Si hi ha crítiques, jo sempre he demanat a la gent que siguin crítiques constructives, perquè n'estem aprenent, tant de nivell junta com de nivell comercial, perquè sempre cada dia s'aprèn i no de llonces, i que quan hi hagin crítiques positives també es diguin, perquè crec que tenim tendència a criticar més que no a elevar les parts positives. I que elevin les parts positives tranquil·litza la feina que s'ha fet. Efectivament. Justifica les hores que has perdut. Sí, perquè senyora presidenta, com va l'associació? N'hi passem moltes d'hores, Jordi, com va l'associació? Sou molts? M'has dit Jordi dues vegades, ja ho he notat. És que com que m'has dit Xena, no m'agrada, jo per mi... Sí que m'agrada. Jo per mi ets en Xena, sí, de tota la vida. Doncs, però si t'agrada més Jordi, jo et dic Jordi. No, m'agrada que sàpigues qui sóc. Doncs no, molt bé. Anem molt bé. Feu socis? Fem molts socis. Érem, Sí. Com vam agafar l'associació érem 120, jo crec. En som 153. Vull dir que en poc temps hem fet molts socis i la gent doncs està contenta. I només s'ha de fer que parlar amb una de vosaltres tres, omplir un paper i ja està, i ja està, no? I ja està. La quota és... Sí, ja està superbé, superbé, són simbòlica perquè són 150 l'any. Vull dir que estem amb la... Quan estem a la Pimec i els hi diguem... Els hi diguem els preus... 10 euros cada mes i dos extraordinaris. Exacte, al·lucinen perquè diuen, ostres, com podeu cobrar això? Doncs bueno, és el que està estipulat, és el que volem aguantar i tal. Vull dir que anem molt per sota de les altres ciutats. Mare de Déu. Però bueno, dintre del que puguem, amb les ajudes de la Generalitat, amb les ajudes de l'Ajuntament, amb l'ajuda dels socis, doncs anem fent totes aquestes coses que us vindrem a explicar, perquè hi ha projectes molt macos, també. Sí, d'aquí 3 mesos tornem Abans, sí. Se n'està muntant una altra de grossa. La setmana que ve no fem res. No? Vindrem a omplir, no pateixis. Vindrem a omplir. Tu digues de què vols que parlem, nosaltres vindrem a parlar, no veniu cap problema. Omplir. Veniu a dir coses que són interessants i que no només van en bé de cada un dels negocis, sinó que bàsicament va bé per la població. Exacte. I no podem permetre'ns el luxe de tenir una població que la gent només hi vingui a dormir. No, perquè això és el que hem d'evitar. Tindrem uns barris i un centre de la població que farà pena. Mm. Sí. Gràcies. Gràcies a tu. A mi no, a la tele. Bueno, a la tele. A tots. Gràcies a tots vosaltres. I a vostès, que ja saben el que han de fer, comprar casa, no anem a voltar, que llavors ens empenedirem. Els del tren d'Olot i els del tren d'aquí ens va saber un greu quan el van treure, però el van treure perquè no el fèiem servir. Amb el comerç ens pot passar igual, que tinguin un bon cap de setmana.